El moment en què es tanca, es confina completament, diguéssim, el país, hi ha moltíssima gent que perd la feina, moltíssima gent que viu de l'economia submergida, que es queda sense cap tipus d'ingrés, i per tant doncs, aquí afloren necessitats de supervivència, alimentació o necessitats habitacionals, i per tant tot el servei s'ha de reorganitzar, serveis socials es multiplica, canvia i redefineix tots els protocols per poder donar aquesta assistència d'una forma telemàtica, no? Per tant, preservant la salut. Això vol dir doncs que s'han hagut d'incrementar dinerariament les ajudes que s'han donat, s'han hagut d'agilitzar protocols i s'ha hagut de donar resposta a una sèrie de vulnerabilitats que amb la pandèmia s'han vist molt, molt acusades. Jo diria que d'alguna manera els serveis socials han cuidat la ciutat durant tots aquests mesos, han sigut els que han cuidat la salut material i personal de les persones de la ciutat.